La insuficiència renal crònica és el resultat de la pèrdua de les funcions que habitualment fan els ronyons. Normalment aquesta pèrdua és de forma progressiva, que succeeix al llarg del temps, i fa que això ens permeti poder catalogar la insuficiència renal en diferents nivells, sent el nivell 5 o estadi 5 aquella que ens ha de plantejar fer un tractament substitutiu renal, sigui bé diàlisis, sigui trasplantament o en alguns casos plantejar el que anomenem tractament mèdic conservador. El diagnòstic de la malaltia renal crònica es fonamenta bàsicament amb resultats d'analítica, de sang i d'orina. Això ens permet als nefròlegs fer una classificació de la insuficiència renal mitjançant el filtrat glomerular, que és una fórmula de poder saber exactament en quin moment es troba la malaltia renal. A més, sovint ens ajudem de proves d'imatge, ecografies, escàners, ressonàncies, per poder avaluar i poder identificar algun tipus de lesió del ronyó, per poder definir exactament quina és la causa que ha provocat la insuficiència renal, i de vegades, en alguns casos, s'ha de fer una biòpsia del ronyó. En tot el tractament de insuficiència renal ens basem en tres pilars fonamentals. Un és la dieta, l'altre és el tractament farmacològic o tractament substitutiu, i l'altre és l'exercici físic. El tractament de la insuficiència renal crònica és un tractament que s'ha d'individualitzar. Cada pacient, en el moment en què s'estableix la situació d'insuficiència renal crònica terminal, haurà d'optar, haurà de decidir quin és aquell tractament que creu que més s'adapti a les seves circumstàncies. El que vigilem amb l'alimentació, sobretot, és el consum de sal, vigilem la ingesta de potassi, d'aliments que tenen potassi, la ingesta d'aliments que tenen fòsfor i les proteïnes, depenent. Llavors les anirem adaptant segons les etapes. L'exercici físic ens ajuda, per exemple, a unes funcions molt importants del ronyó i que no, potser no ho coneixen massa, és que el ronyó ens ajuda a dipositar la vitamina D dintre dels ossos. Ha d'entendre que ell és l'autor, és qui decideix el seu futur, és qui decideix quin tractament, és qui decideix si fa la dieta, és qui decideix. Nosaltres només podem acompanyar igual que la família i intentar que el tractament que faci impacti el menys possible amb els seus canvis, la seva vida. I es pot viure amb aquesta situació, i es pot viure com vivies. Evidentment hi haurà pèrdues, i hauràs de deixar de fer coses que no podràs fer, no podràs pujar a l'Himàlaia, però sí que podràs anar a caminar per la platja, no? I és una adaptació. Que tingui el seu temps, que no s'angoixi, s'angoixaran, perquè s'angoixen, és fàcil de recomanar, no?, d'aconsellar, però tot té el seu temps, i si tenen paciència, veuran que poden aprendre. És una crisi, però és una crisi, és un canvi que és una oportunitat.